Et lleves amb la mandíbula carregada o amb dolor? Moltes persones no ho saben, però això és el que anomenem bruxisme. És l'acció d'apretar les dents sense adonar-te'n. Veig molt sovint que les persones que bruxen tenen molta sobrecàrrega mental, molt autoexigents i que ho sostenen tot. I això no és un defecte, això és que el cos està aguantant molt i necessita expressar-se, treure aquesta tensió. El que la ment no sap deixar anar de dia, ho deixa anar de nit a través del bruxisme. Això vol dir treballar el nostre sistema nerviós i aquí és on l'acupuntura fa una feina molt maca. I és així com el cos ja no necessita descarregar tant a través de la mandíbula. També és molt important treballar conjuntament amb l'odontòleg per protegir les dents. Els massatges poden ajudar a descarregar, però si no tractem la base, el bruxisme tornarà. Quan el sistema nerviós es regula, la mandíbula deixarà d'estar en tensió constant.